Jo penso que en el món educatiu s'ha guanyat molt en molts aspectes. Per exemple, en l'aspecte de la personalització s'ha guanyat moltíssim, no? Que això és tenir en compte cada una de les persones que tens davant i la seva manera. Però penso que, clar, és que la tasca educativa és una tasca familiar i d'escola. I si la familiar falla, l'escola no pot fer moltes de les coses, i això és molt important. Per mi l'educació és un conjunt de coses. Educa la societat, educa la família i educa l'escola. Si deixem sola l'escola, l'escola no pot lluitar amb els valors que no veu a la seva família ni veu a la societat. Això per mi és fonamental. Jo crec que, a part de posar molt empeny el govern per els pressupostos o el que sigui per l'educació, clar, si no hi ha valors en el món familiar i a més tot el que estan veient en els mitjans de comunicació moltes vegades és contra valors, clar, un noi que li diuen que no pots mentir i està veient moltes mentides, o que ha de ser honrat i veu la manca d'honradesa, i perquè no s'expliquen. Jo l'altre dia, jo ho he escrit en un d'aquests articles que escric, em va passar una cosa increïble. Em truca un noi i diu que em volia, si podia venir a veure'm. Dic sí, ja. I aleshores, no sé, algú li havia donat el telèfon o el que sigui, i aleshores, ah no, era per WhatsApp, i aleshores ve aquí i diu, és que era a més immigrant, diu, me he encontrado estos 50 euros en la calle, no son míos, y entonces como sé que usted va a la prisión, se lo quiere dar a los que más lo necesitan. Vaig donar una abraçada i vaig dir, tio, ets increïble, vaja, ets un prodigi d'honradesa. Diu, és que no són meus. Sí, veus, això no ho explica ningú. Jo em dedico a explicar coses bones que passen pel món, perquè hi ha molta gent bona, no? Però clar, a vegades els exemples que veuen en la societat no són molt educatius, no?